La fa Dio me. Lasciamo adesso. Moltes gràcies per la vostra entrega, això no m'ho esperava tampoc. Hauria d'estar super nerviós, estic super tranquil. Moltes gràcies, dues. Enric Casasses, el poeta Enric Casasses, té un vers que diu una cosa així, diu: te vaig entrar cada dia 20 vegades portant o no portant les arracades. I vaig pensar, bé, si Enric Casasses pot escriure això, jo també puc escriure: adéu lluna plena, sempre siràs o no siràs la meva estrella. Dins un avió de paper que ve mar del Nord-Amèrica, més enllà el Marroc que hauríem garrabat. Dins un vaixell de paper que ve i el Congo no Burundi, més enllà ciclons de muntes meus, patés mal com un viadeu. Adeu lluna plena i sempre siràs, el no siràs, la meva estrella. Sud-Àfrica també té ciutats de paper. Dins un vaixell de paper que deia el Congo no Burundi, més enllà l'he mut físic i volant, pilotes de ruc pilladeu. Adeu lluna plena i sempre siràs, al·lucinats la meva estrella.